Imagineu l'escenari, pareu l'orella i sabreu quin lloc tan extraordinari és la ciutat de la Seu. Botiguers atents i amables amb l'article més modern i productes de la terra al mercat estiu i hivern. Tradicions ben arrelades, vives, joves i ancestrals, monuments, claustres, arcades del romànic essencials. Els gegants també passegen pels carrers de la ciutat. Els gegants sempre hi passegen quan hi ha alguna que sona. No era un sant qualsevol, l'insigne Sant Armengol, i un retaule et representa amb molta il·lusió i empenta. Se'n desperna amb bicicleta, caminant o bé corrent, llocs on s'inspira el poeta i fan sentir el cor content. Hi ha gent amb molta trempera, racons plàcids i encalmats, actes per la gent canyera, per grans xics i enamorats. Uns aliments exquisits amb formatges del país, bona carn, bons embotits, qualitat i compromís. Quedareu bocabadats amb les fires mil·lenàries, carrers antics i porxats, històries extraordinàries. Música, danses, diables, cinema, teatre i cançons. A la Seu som imparables amb un munt d'associacions. Si fer exercici algú vol, tenim esports de muntanya, neu, patins, basquet, futbol, quan al riu a pesca amb canya. Preguntem als mirairons què farem i què direm. Mil respostes i raons a la Seu hi trobarem. Un parc per anar amb piragues, un parc és polivalent, aigües tranquil·les i braves, o per passejar la gent. Hotels, restaurants, hostals, la Seu té un bon patrimoni, també turismes rurals, la Seu és un lloc idoni. Per Sant Antoni al gener es fa una gran calderada i el passeig un formiguer sembla de tanta gentada. Tenim la dansa més viva que a Catalunya avui hi ha, una dansa molt antiga, us parlem del Ball Cerdà. Amb la força que aquí es veu i amb tot aquest potencial ja es veu ben clar que la Seu és un lloc sensacional.